Va, que no és pa tant, que pareixes un fill. Ale, va, calla. Agafem la barra, esquena ben recta i comencem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pliem i donem mitja volta. 1, 2, 3, 4, 5. Agafeu un full rosa els xics, un full blau les xiques, que anem a començar. Què feu? No es poden portar cromos a classe. Doneu-me! Xics, això no és res. Vale. Ai. Estàs bé? Vinga, sigues valenta. Que eres un xic? Dona, que eres una xiqueta. Xiques, xics, bon anem, fila! Voleu anar a ma casa a jugar al FIFA? Vale, anem. Ay, Roger, este libro es súper gracioso. Sí. Me encanta este llibre, és super divertit, has de buscar tresors. Hola, com esteu? Bé, i vosaltres? Genial. Pues nosaltres hem anat a comprar a unes tendes i jo m'he comprat aquesta jaqueta blava, que abriga un muntó. Ah, pues yo me he comprado una camisa blava també. Pues yo me he comprado 2 camisetes rosa. Que boniques! Jo també m'he comprat una faldeta rosa i una camiseta. Bueno, pues adeu! Adeu! Estàs jugant a futbol? No, jo estic... Que estrany, és el meu amic! No, o sea...
fent ballet? No. Això és de xics, però si a tu t'agrada, està bé. Per cert, balles molt bé. Adeu!